Les obres del pintor realista José Luis Corella s'exposen a Barcelona. 92 quadres de l'artista valencià que es poden veure al Museu Europeu d'Art Modern fins al 16 d'abril. Fotografia o pintura? Totes són pintures i part de l'obra d'un artista acostumat al desconcert que provoquen les seves imatges. Sí, hay gente que dice, es que eres mejor que una fotografía, no lo pretendo, pretendo ser como la realidad. Es que yo utilizo mucha técnica diferente debajo, pinta uñas, lápices de colores, y todo eso es lo que suma, es lo importante para mí. José Luis Corella porta toda una vida dedicada a l'art. Sempre lluny dels focus, mai es cansa de provar coses noves, i en els últims anys treballa amb materials reciclats o quadres antics. O sea, lo fácil es hacer siempre lo mismo con la misma pintura y el mismo soporte. No. La pintura debe ser algo vivo, algo de riesgo para evolucionar. Al Museu Europeu d'Art Modern acull l'exposició més àmplia feta fins ara sobre Corella, amb un total de 92 obres.